fotografia els comerços més antics o singulars de Sarrià Sant Gervasi i participa al concurs fotogràfic organitzat pel Centre Cívic Sarrià. Presenta les teves fotografies abans del 10 d'abril i podràs guanyar fins a 300 euros. Pots consultar les bases del concurs al web del Centre Cívic Sarrià i entregar les teves fotografies en qualsevol dels centres cívics del districte que hi col·laboren.